és una experiència única. Vull dir, qui m'anava a dir que jo anava a ser una de les cares que obriria la nova televisió pública valenciana. Aleshores, jo crec que és com un somni que alguna vegada havia pensat i que es va fer realitat gràcies al treball, a l'esforç i a la constància. Aleshores, ha sigut gratificant i meravellós, i un orgull. Quan estàs treballant en una cosa que tenies tantes ganes, perquè jo no havia... Bueno, jo havia treballat de periodista en el País Valencià, però mai havia pogut estar en una tele autonòmica, més que res perquè quan jo vaig acabar la carrera s'havia mort Canal 9. Aleshores jo somiava en tornar a engegar esta televisió pública. I els primers dies els recorde durs, difícils. Entrar a plató les primeres vegades va ser increïble perquè jo crec que no havia estat mai en un plató tan gran treballant. Sí que havia visitat platós, però mai havia treballat i no m'ho creia. Era com, ostres, és que en esta taula vaig a sentar-me jo i en esta taula vaig a fer la meva secció o el que vinga. Aleshores va ser com... Estava flipant. Els primers dies, mira, és que ho pense i se'm posa un somriure i fins i tot em recorren coses al cos que no se sabria ni dir-te què són, perquè és com emoció, enyorança també, perquè ara les coses estan un poc més túrbies per el tema del coronavirus, aleshores no podem fer... Jo no estic fent el contingut que m'agradaria, però és normal, perquè ara són uns altres temps. Aleshores, no sé, va ser impressionant per una xica de 26 anys que somiava amb això i que continua somiant, en tele i en fer tele. Com és treballar en Carolina Ferrer? Pues és que és impressionant. Vull dir, jo no m'imaginava que pogués treballar en una persona coneguda tan fàcil. Tan fàcil en el sentit de que m'ho fera tan fàcil. Treballar en ella és aprendre tots els dies. O sigui, jo cada dia que he treballat en ella he après algo nou. Aprens a... Jo soc una tia molt natural, però és que en ella he après a ser-ho més encara, perquè ella demostra que la naturalitat en la televisió és possible, perquè moltes vegades ven programes o ven presentadores o presentadors que davant de la càmera són una cosa i darrere són una altra. Aleshores Carolina no. Carolina és igual davant d'una càmera que darrere. Te solta la mateixa burra davant d'una càmera que darrere. Te pixes de riure amb ella igual davant que darrere. Aleshores és impressionant. És molt generosa també, perquè t'empuixa, no? I te deixa que tu facis, que tu digues. I també he après molt d'ella a escoltar. Crec que, a veure, encetar una tele des de zero no és fàcil, d'acord? Aleshores ahir jo crec que estem tots d'acord, o quasi tots i totes. Sí que és de veres que hi ha coses que s'han fet bé, coses que no s'han fet tan bé i coses a millorar. I crec que la tele sempre ha estat disposta a això. Però, òbviament, mai fem tot a gust de tots. Aleshores, constructivament, per a Nerea Sanfe, què li falta a la tele pública? Crec que sobrar-li no li sobra res, perquè tot el contingut que estem fent és un contingut amb qualitat, amb qualitat i necessari per a la gent que ens veu. Aleshores, jo crec que potser li falta contingut més juvenil i més dedicat a nosaltres, no? a la generació des dels 20 als 35-40 anys, perquè jo crec que se té una idea equivocada. Sí que és de veres que nosaltres consumim molt de YouTube i molt d'Instagram i molta cosa per internet, però si feren un contingut que ens agradara i que ens motivara, potser sí que el veuríem en la tele. Aleshores crec que aquesta franja d'edat està un poc oblidada. Tinc molta gent que està darrere i que me contesta i que qualsevol història que puig me pregunta, o quan cuine me pregunten com se fa això, o que li agrada la meva samarreta, o que li agrada com vas vestida, o que li agrada el que estic dient. Moltes vegades m'enfade i ho plasme les xarxes i també la gent me contesta, o no sé, és com el meu dia a dia.